la jornada d'avui comparat amb la jornada anterior, bueno, al final són semifinals i final i per tant si fas el primer partit no et classifiques i a més, sent partits més de 20 minuts sempre és complicat, perquè si encaixes un gol és difícil remuntar i bueno, hem tingut la sort d'arribar a la final. Al final ha sigut un partidazo dels dos equips, ha sigut un ritme elevadíssim i bé, felicitar la UPF perquè ens ha donat un joc molt bo. Si hem tingut alguna complicació, a veure, quan ens han marcat el 2-1 a la semifinal és un moment complicat perquè bueno, el rival es ve a dalt i tu estàs una mica potser fluixet mentalment i després la final bueno, ha estat molt ajustada, són un equip molt bo, la UPF i al final es decideix per detalls, els hem controlat i els penals és una loteria. Bueno, crec que tot està bastant bé, a nivell d'organització estupendo i cada